L'Ajuntament inverteix 6.500 euros per fer tasques de manteniment i protecció al conjunt patrimonial romànic de l'ermita de Sant Pere, romaní. Es tracta d'unes obres d'urgència per evitar la degradació immediata de l'edifici. Ara mateix, i davant de l'estat ja de degradació que cada cop va a més, és unes feines de lo que jo en diria de manteniment i protecció. Què vol dir? Tenim una sèrie d'esquerdes a dintre, bàsicament una de longitudinal a la volta de canó que continua per l'absis, amb entrada d'aigua, i tenim l'interior amb pintades i un accés incontrolat. En termes bàsics, hem fet una neteja de la coberta, de les herbes que havien crescut, es pretén impermeabilitzar aquesta coberta i llavors almenys segellar les esquerdes que tenim. Es posaran reixes a les obertures per evitar l'entrada a l'edifici i garantir així la seguretat de les persones. L'ermita és bé cultural d'interès nacional i un dels immobles més antics de la vila, documentat per primera vegada l'any 1001. L'Ajuntament està treballant perquè el temple i el seu terreny passin a ser municipals. Perquè recordem que estem en un lloc que és de propietat privada. Això ha requerit que, més enllà de trobar doncs, els recursos econòmics, féssim tota una negociació, tot un acord amb els propietaris, que és en el que estem, per primer fer aquesta primera actuació. I estem treballant per veure de quina manera això pot acabar sent, evidentment, propietat municipal. L'objectiu final que té l'Ajuntament de Molins de Rei respecte a Sant Pere de Romaní l'hem explicat bé de fa molts anys, però bueno, això ja ho hem explicat, que tenim en aquests moments un preacord, fins i tot ja ha sortit l'última modificació que va haver de pressupost fa un parell de mesos en el ple, ja va sortir fins i tot la partida per poder fer l'adquisició d'aquest terreny i a l'edifici la voluntat és de que la família el donarà a Molins de Rei. El govern espera tancar del tot l'acord amb la propietat durant aquest any. La reserva de diners per comprar el terreny és de 25.000 euros. L'edifici no té, és incalculable el valor, vull dir, l'edifici no té preu, no el podríem pagar. Per tant, el que fem és adquirir el terreny i una mica, justament, no estrictament aquest quadrat que veieu, sinó uns quants metres quadrats més, justament per la línia que explicaven, intentar fer un espai que la gent pugui venir i gaudir d'aquest punt, i alhora també treballarem com des d'aquí dalt hi ha un camí ara que és el que hem pujat tots, que és l'actual existent, però realment des del barri de la Riera Bonet, diguéssim, hi ha camins que si els treballem una miqueta millor es pot accedir molt millor. Però això ho hem de treballar sempre en Collserola. Quan sigui propietat de l'Ajuntament, la intenció seria la de realitzar una reforma integral de l'edifici de l'ermita de Sant Pere Romaní.